Hola, què tal? Molt bon dimarts. Avui comencem amb aquestes imatges que podrien resumir o sintetitzar la ventada imponent que ha fet en els últims dies, aquestes ràfegues que van superar els 100 a 130 km per hora al cap de setmana a la Mare de Déu del Món i que gràcies a en Jaume Mos doncs podem recopilar i recollir empíricament la violència, la potència d'aquest vendaval, d'aquesta ventaguera que encara avui està bufant amb 40-50 km per hora en aquesta zona nord-est muntanyosa de la comarca de la Garrotxa, però que ha d'anar clarament a menys de cara a les pròximes hores fins a encalmar-se de cara a aquest dimecres i el dijous. Per tant, podríem donar per tancada aquest episodi de ventades tan fortes i tan importants que hem viscut aquí a la comarca. Després d'aquest vídeo, moltíssimes gràcies Jaume Mos i Quim Arredondo per ser els nostres ulls i fer-nos aquestes imatges en moviment que sintetitzen aquest vent perfectament. Comentem les temperatures mínimes d'avui. Han sigut dispars, com sempre. On ha fet vent, on encara hi ha hagut una mica de flux, el termòmetre no ha pogut baixar gaire. Santa Pau 3 graus, Sant Joan les Fonts 4 graus, 3 graus a Llongarriu a 700 metres, i observin 3,6 graus, 4 graus al volcà Montsacopa d'Olot. A dalt encara hi havia una mica de ventet, però en canvi les zones baixes sí que ha pogut glaçar. Per exemple, 2 graus sota 0 a les Planes d'Hostoles o 0 graus a Sant Feliu de Pallerols. Per tant, una distribució irregular, heterogènia en funció de la presència o absència de vent, per tant, en definitiva, de l'encalmament de la massa d'aire. Observin el vent màxim, les ratxes màximes d'avui, per dir-vos l'essència que ja s'ha acabat aquest episodi. Ratxes màximes que no passaven dels 10 a 15 km per hora tot estirar a la vall de Bianya, 20 km per hora en algun punt de la vall de Bianya. Per tant, res a veure amb les ventades tan importants que varen viure durant el diumenge. Aquest episodi l'hem tancat i ara ens encaminem cap a un altre episodi meteorològic que es farà palès entre dijous i divendres. Ruixats, ambient irregular i aquesta possibilitat de nevades a l'Alta Garrotxa. Anirem veient la quantitat, la distribució i les cotes de neu. Han de ser nevades a les muntanyes, com la situació que va passar fa ara una setmana i mitja, i fins i tot amb una cota de neu més alta. Ho anirem veient, ho anirem explicant aquí al temps d'Olot Televisió. De moment, com veuen, aquest dimecres cap mena d'adversitat. Tot força tranquil, cap novetat meteorològica, alguns estratocúmuls baixos dispersos, combinats amb cel entrenyinat enlleganyat per bandes de núvols prims que no impediran que parlem d'una jornada plàcida, d'una jornada molt tranquil·la i molt benèvola. Baixen les temperatures mínimes, encalmarà el vent i això facilitarà la irradiació nocturna. Les glaçades s'extenen, seran dèbils, però seran més extenses geogràficament, entre els 0 i els 2, 3 graus sota 0 a tot estirar. Per tant, la nit freda, normal d'aquesta època de l'any, temperatures màximes que poden repuntar una mica cap amunt, valors entre els 9 i els 12 graus a tot estirar. A la resta de comarques de Girona, restes, residualles, escadusseres de tramuntana al nord del Cap de Creus, Cap de Cervera i també cap a la zona de Portbou. Màxim 80-90 km per hora a les zones altes d'aquest sector, ha d'anar menys. A la resta, força sol, absència de vent, alguns núvols baixos dispersos, aquests estratocúmuls que els estem explicant, que deixaran l'ambient, podríem dir, decorat a núvols baixos sense més conseqüències i combinat amb bandes de núvols prims sense importància, bancs de boira a la plana de Vic, que també poden vessar una mica per la serra transversal. Abans de pronòstic, canvi de temps. Dijous el notarem en què es va tapant, s'anirà ennuvolant, carregant el cel, però de moment sense precipitacions. Divendres serà la jornada que ens passa la pertorbació, tindrem el corrent en jet, podríem dir que és un flux molt evident, molt marcat de pertorbació a sobre, que impulsarà la humitat i tot l'aire humit del Pirineu i farà que hi hagin ruixats aquí a la comarca, irregulars, dispersos, més continuats a l'Alta Garrotxa. Per tant, les nevades a l'Alta Garrotxa poden anar caient per sobre dels 1.000 metres d'alçada, zones altes de la vall de Bianya, el coll de Capçacosta i també, com dèiem, l'Alta Garrotxa. Es poden acumular 20 centímetres entre divendres i dissabte. Començarem el cap de setmana sense fer net d'aquesta situació. Intervals de núvols, ruixats irregulars i aquestes nevades que aniran caient, aniran acumulant gruix a partir d'aquests 1.000-1.200 metres a les zones de muntanya, estrictament de muntanya. Estem anunciant nevades a les muntanyes, no pas a les cotes baixes. Per tant, en aquest sentit, cap problema. I anem amb fotografies. Hem començat amb un vídeo i acabem
Finalitzem aquest espai amb imatges de tots vostès. Gràcies per ser els nostres ulls cada dia. Aquests intervals de núvols que marquen la setmana, que ens l'envia en Manel Serra des d'Olot. Ahir un front se'ns va activar més del que teníem previst i va deixar més núvols i fins i tot algun ruixat que no teníem pronosticat. Se'ns va escapar de les mans. Fotografia de Carme Álvarez des de Sant Esteve d'en Bas. Ahir va ser una jornada de temps rúfol a l'Alta Garrotxa. Fotografia que ens capta amb Melcior Badosa des de Sant Miquel de la Pera. Segurament canviarà el paisatge entre divendres i el cap de setmana amb l'element blanc com a denominador comú del paisatge de l'Alta Garrotxa. Més fotografies, aquest cel entrevariable i compacte que també ens capta Melcior Badosa des de la Vall d'en Bas, des de les Rodes. Més fotografies, núvols de vent que ens fa veure en Salvador Moreno des de la zona de Montcal. Nuvolositat variable, ambient embromat, emboirat al fons. Imatge que ens capta l'Alba Marçal des de Can Toni Gros, intervals de núvols que ahir també es van deixar notar, sentir, percebre des de la comarca d'Osona, fotografia que ens capta en Josep Maria Costa, aquestes morfologies molt curioses de vent, que ja els hi hem estat explicant que es veurien en el cel, fotografia que ens capta en Ramon Calvet des de la Serra Cavallera, postes de sol enceses, com la que ens capta en Francesc Montero des de Vic, a la comarca d'Osona, tramuntana encesa aquests darrers dies que ha d'anar menys de cara a les pròximes hores, imatge que ens capta en Pere Culler des de Palamós, onatge maregassa en alta mar i en definitiva situació marítima bastant complicada aquests darrers dies. Observin aquesta albada amb aquests núvols lenticulars de platets voladors que ens capten Lluís Roure des de l'Escala i acabem amb aquesta última imatge de l'Escala mirant cap al Canigó que també ens capta en Lluís Roure. El Canigó rebrà nevades importants entre dijous i el cap de setmana que poden deixar un bon gruix de neu. Ho anirem veient al llarg de les pròximes edicions. Gràcies un dia més per la seva atenció i fins demà.